Hola, soc la Míriam València. He sigut júnior, he sigut presidenta local, he sigut membre de Junta Nacional i vaig ser presidenta nacional el 2018 i ara soc senadora. A mi la Jove Cambra m'ha ensenyat moltíssimes coses a fer projectes, a fer programes, i dintre d'aquests projectes i programes una de les coses més importants que he après, que podria remarcar que m'ha servit tant a la vida personal com professional, és tenir en compte aquelles petites coses que no són tan òbvies, que podríem anomenar el currículum ocult i que s'han de tenir en compte, i és molt important tenir-les en compte, de com està estructurada la societat i com es fan les relacions i aspectes molt més sutils que s'han de tenir en compte perquè tot vagi bé. Això, la Jove Cambra m'ha ensenyat a fixar-me en els petits detalls i sempre tenir-ho en compte per tal que el programa arribi a bon port. És molt important, entre altres moltíssimes coses.